La xufa, amb propietats anticancerígenes, és el que han investigat en este laboratori de Paterna. Han identificat components amb molts beneficis per a la salut. Estudiamos si había algunos componentes, como son los polifenoles, y si el producto tenía alguna capacidad, como es la capacidad antioxidante, que puede tener algún interés desde el punto de vista de proteger la salud o de ser promotor de la salud. És només el principi d'una investigació que té com a objectiu identificar este cultiu valencià i diferenciar-lo d'altres que venen de fora. Científicament, nosaltres el que volem demostrar, a part de les bondats que pot tenir l'orxata i la xufa, és que sí que se poden distingir les xufes de València i no València. A més, els components bioactius de la xufa ajuden a previndre certs trastorns ossis. Antiinflamatori, antibacterià i anticancerigen. És este tubèrcul que es cria principalment als camps de la comarca de l'Horta Nord. A més, segons un estudi, té una gran capacitat antioxidant, tant o més com la tomata, la taronja o el raïm roig. Estos resultats es contrastaran ara amb estudis clínics.